hemos triunfado. Con nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? Què et passa, Forocoche? Bé, aquest senyor que ens continua explicant des de fa 5 minuts del que està veient a la tele, un programa d'aquests de gent que deixen perduda per la selva i que s'espavilin, i vaja, que tenia molt d'interès, però nosaltres també, ara mateix el que ens apassiona és saber els continguts que comenten els xurmanos a Forocoches. Rabiosa actualitat. La victòria de Trump és la victòria de l'hombre blanco. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Bueno, venim d'aquest home, d'en Franco, i ara toca l'hombre blanco. Esteu preparats per la historieta o no? El hombre blanco heterosexual, ¿eh? El varón blanco heterosexual, orgulloso de sí mismo, competidor por naturaleza, echado para adelante y no exento de cinismo, el mismo que se extendió hacia el oeste robándoselo a los mexicanos, indios, etc. El rubio alemán hijo puta, el empresario marrullero de la construcción con buenos business y cash, media docena de hijos, estatus, chulería y egolatría y empotrándose un culo eslavo supermodelo 35 años más joven que él. Caray. Que viene a ser un triunfador de la vida. Sí. El presidente de USA. Independientemente de cuestiones políticas, el tipo que representa Trump, de ejecutivo management agresivo a lo Mario Conde, pelazo engominado más mala hostia, más inteligencia, más andares de chulo, es lo que te otorga la buena vida, el estatus, el BMW en la puerta y la gloria. Que sí, que hay que pelear duro, y el que se meta por medio es sacarlo a hostias, pero siendo inteligente y determinado, la consecución de los objetivos es solo la lógica consecuencia, la coronación de la cumbre. Deberían tomar nota de Trump todos esos ninis, progres amariconados, débiles y demás infraseres temerosos de ser ellos mismos, de poner los cojones encima de la mesa y que salga el sol por donde quiera. Se puede renunciar a todo, excepto a uno mismo. A la vida le importa 3 cojones lo que sois o creáis ser. Todo cuanto hay que hacer aquí es demostrar ser el que tiene más cojones, más fuerza i más capacidades. Caram, Déu-n'hi-do, potser que el fetxin d'articulista a la Razón, aquest tio, Oc Diario també. També, molt bé. Ostres, tota aquesta, mare de Déu, aquest discurs que s'ha muntat aquest tio ha sigut desmuntat amb una sola frase a Forocoches. Si ser blanco y heterosexual representa ser como ese, me quedo en enano negro y con síndrome de Down. Clar, és que Donald Trump no hauria de ser el paradigma de res. De res. No, d'ell mateix, en tot cas. Doneu-li 100 dies per governar. Sí, home, sí, és veritat. No, és el que es diu, no? 100 dies. A veure si existeix el món d'aquí 100 dies. Aviam què passa. A veure, això t'anava a dir, perquè igual no arribem a primavera, Al final, qui ha actuat a la coronació, anava a dir, a la proclamació de Donald Trump com a president? Però no volia actuar ningú. S'havia parlat de la Pantoja. Heu vingut a robar... No, els amics de les arts no hi anirien pas, aquí. No. Bueno, o potser sí, a fer unes risses. Escolta, que encara que són molt de la broma aquests tios, També és veritat. I diu, els amics de les arts toquen a l'investidura de Trump, mare de Déu. El meu vot els hi pago el viatge en avió, si cal, Mare de Déu, senyor. Bé, el tema que anunciàvem abans i que segur que us està menjant per dins, me levanto a las 10 y este es el percal que me encuentro. Ai, sí, adjunto imagen. Perdoneu, però és que la foto no la podeu veure, ja us la passaré, o no, us la imagineu, la dibuixeu. D'acord. Mireu, a mi compañero de piso haciendo ganchillo mientras tenía puesto en la tele Mujeres, Hombres y Viceperras. ¿Qué hago? ¿Rompo la tele o le escondo el ovillo de lana? I la foto és de plorar. Un noi d'esquenes. Sí. Fent ganxet. Mirant Mujeres y Hombres online, que aquí està el drama, que ho estava mirant amb el mòbil online i amb abric posat a dins de casa. Sí, és que és aquesta música. Quina estampa, I ella ha fet la foto des de darrere, amb la qual no es veu la cara del senyor, que té una espècie de pinta de rejón amb barba, pel que veig. I què està teixint? No se sap, està començant. Començant. Té com una tirallonga d'uns 10 centímetres de color vermell i ja està. Bueno, què han comentat els xurmanos d'això? Doncs mira, empieza fuerte el día, el muy cabrón. Un altre que diu,
hasta de espalda se ve que és feo i maricón. Però és molt zen, això, no? Hi ha gent que fa ioga quan es lleva, això. Doncs posar-te a fer una mica, no?, de punta o una cosa així. macramé, de què? Sí. A veure si s'ha de... relaxant. Home, no, això de deduir les tendències sexuals per una cosa que està fent una persona... Mai. Error, prejudicis. Sempre. A no ser que estigui practicant sexe amb algú del seu mateix sexe, que llavors sí que ho podries dir. Però i tot i així, Sí. Que a vegades ser, un dia tonto, sí, un dia no saps tonto mai, escolta, té qualsevol un dia tonto. Lleves així, no sé, mira. Sí, ja l'hem I això, tingut. escolta, S'ha de provar tot. això ens ha sí? passat a tots i, guaita, després hi ha qui se'n penedeix i qui no, però Víctor? Y ahora come que se enfría. Escolta, L'altre, que té gana, també. l'altre, doncs escolta, un tio ha escrit amb cos 70 i lletra vermella, negreta i subratllada, que no ho he vist mai, jo fora cotxes, maricón de tomo i lomo. M'agrada molt l'expressió de tomo i lomo, Sí, és molt castissa. És molt castissa, Sí, sí. molt. Un altre que li diu, pégale fuego a la casa con el dentro, porque eso ya no tiene salvación. Molt dràstic, trobo. Un altre que crec que ho defineix tot molt bé, l'estampa, diu, ojalá te lo hubieses inventado. Perquè, clar, quan ha vist la foto ja ha vist que era real tot el que havia passat, Fa bé d'haver penjat la fotografia, perquè de vegades hi ha molt de bromista també fora cotxes. Sí, home, i tant. Hi ha foto i tot. Hi ha bromistes també de la foto. Un altre li diu, dile que te haga unos gallumbos con un agujero. No sé què vol dir, no sé què es refereix amb això. Bueno, No, amb aquells que porten bragueta, no? Ah, sí? Deu ser Són això. molt còmodes, són molt còmodes. Sí. Un altre que diu, això m'agrada molt, diu, muy triste la vida de tu colega, aunque también te diré que si él con eso es feliz, déjalo así. Hay quien con cosas simples como eso es feliz. Sí. Això Veus, molt és el que maco. Sí, dèiem. és molt maco. No? I el tio se'l veia feliç, de veritat, Aquest noi es troba a si mateix cada matí fent una mica de... cosint una mica, o... Es pensa que no el veu preparant ningú. jersei, o que sigui. Sí, un tio li ha dit, això no és ganchillo, això és calceta. Ah, epa, veus? Veus? Important, Important el matís, No sé. Bueno, hi ha un tema molt polèmic, una història molt interessant. Aviam què us sembla, Si voleu que us expliqui algun dels detalls, o si no compreneu alguna paraula... Disculpeu, però la foto ha arribat al shooter, no Sí. sé com. Algú l'ha penjat. No, molt bé, aquest noi, de veritat En que Pere? I a més amb les cames creuades, Sí. Sí. Una cama creuada sobre l'altra. I què me'n dieu dels mitjons que porta? I les sabatetes Victòria. M'agrada. Està molt bé. M'agrada. Nois, a veure què us sembla aquest tema. Si hi ha alguna paraula que no enteneu, algun concepte, jo ho paro i us ho explico. D'acord. Veiem la reverb i us ho explico. He recomendado a un amigo poner un glory hole en su bar. Aviam. Què és això? Ja veus? Ja sabia jo. Jo tampoc sé què és. Sabeu el que és un glory hole? Mireu, jo us ho explico. No et facis la innocent, No ho sé, de veritat. Tu... Aviam com ho expliquem, que hi ha canalla, Si és de violència, no, Que li acaba de tocar un lot de vins i cava Ferrer Catassos a una nena de l'estudi. Ja només ens falta que anem explicant segons què. Intentem explicar-ho sense que hi hagi cap paraula malsonant, a veure si és possible. Aviam. Vosaltres sabeu les parets de pla dur? Sí. De prefabricades, no? Doncs tu fas un forat a les... Molt bé. Crec que ja sospito alguna cosa. Fas un forat d'uns... A veure, què? 10 centímetres de diàmetre. Sí. 10, En Víctor 12. diu que és petit. I què sap? Si és pel Víctor, que hi càpiga una ampolla de Coca-Cola de 2 litres, val? Has de fer com una escotilla. Fas una escotilla. Llavors, tot això en una habitació tancada. Perquè no puguis escapar. És només un forat o se'n fan... No, tots els que vulguis. Ah, d'acord. Tots els que vulguis. Llavors algú entra a l'habitació, és com una mena d'habitació màgica. Sí. No hi ha res més, només hi ha els forats a les parets. I llavors hi ha gent a l'altra banda del forat. I normalment aquests forats estan practicats a l'altura del teu baix ventre. D'acord, molt Perquè bé. puguis ficar la part del cos que vulguis. Molt bé. Algun apèndix del teu cos. Però el que vulguis, El que càpiga per allà dins. D'acord. I llavors, el que està dintre l'habitació fa el que vol amb el teu apèndix. Molt bé, ja està. Que ben explicat. Molt ben Què explicat. us sembla? Molt bé. Doncs ha recomanat que això pot donar lloc a escenes dantesques i d'altres molt divertides, també. Segur que sí. Perquè, mira, tu fiques un apèndix per un forat i no saps què pot haver a l'altra banda. Us en recordeu al Museu de la Ciència de Barcelona? Sí. Que tu ficaves la mà per un forat. Per tocar coses. Per tocar coses. Era el Glory Hole de la ciència. El Glory Hole de la Ciència. Perquè... I a mi em feia angúnia, perquè no sabies què podia haver a l'altra banda. Sí, es diu toca-toca. El toca-toca. El toca-toca, doncs és el mateix. Que està el que ens ha explicat, ja. Ja està. Hi ha el toca-toca i el boca-a-boca. I ja està. I ja està. Comida. Vinga, nois. I que hi ha gent que surt operada de la fimosi. Sí, perquè tu no saps si hi ha una cossejadora a l'altra banda del forat. No saps mai.
Pots trobar el que sigui. Bé, doncs, total, que aquest li havia recomanat un xurmano al seu amic. Diu, os cuento y perdón por el tocho. Un amigo sin estudios... Comencem bé. Toda la vida de camarero y no muchas luces, recibió una gran suma de dinero por una herencia y decidió invertirlo en montar su propio bar de copas. Se obsesionó porque quería un bar de esos que se ven en las series americanas donde van abogados y políticos, y por eso cogió un local cerca de la sede del PP en Madrid y de la Audiencia Nacional. El tema es que el bar, aunque no va mal, no funciona como él quería. Al parecer, por la cercanía de Chueca, entran muchos homosexuales y este tío es un poco homófobo. Para colmo, los servicios están totalmente aislados del resto del bar. Hay que ir por unas escaleras y un pasillo. Y algunos gays lo utilizan como lugar de encuentro para temas sexuales. El tío está indignado y está pensando poner cámaras y un guardia jurado en el váter. Me lo ha contado y lo que le he dicho a modo de guasa es que tiene que aprovechar el tema y poner un glory hole en los lavabos. Ja posats, no? Amortitzeu això. Me he inventado que es un tema que está muy de moda, que hay webs dedicadas exclusivamente a anunciarlos y que si lo gestiona bien puede ser un exitazo. Al que se pida una copa le da una ficha para el Glory Hole y ya verá cómo se forra. El tema es que se lo dije un poco en broma y el tío me ha tomado la palabra y hoy me ha escrito diciendo que ya he hecho el agujero y que le ayude a promocionarlo. ¿Cómo lo veis? Jo veig que aquest fil no s'acaba aquí, eh? No. Això tindrà continuació. No, això seguirà. Però bueno, ja us dic que la gent ho veu molt i molt bé. Com no, perquè estem parlant de Fora Cotxes avui, repassada ampliada amb en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. La segona hora, amb Quim Morales. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?